Bon dia i benvinguts i benvingudes a un nou capítol de YouTube. En aquest capítol explicaré una mica què faig aquí, com he arribat fins aquí, una mica la meva història. I tot remunta al 2020, podem dir, a la pandèmia. Prèviament a la pandèmia, a l'ESO, al batxillerat, jo sempre de petit he jugat a futbol sala. Un any vaig fer futbol 11, però sempre he fet futbol sala. I a la universitat, que vaig entrar al grau de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport a l'INEF de Barcelona, on la història de com vaig arribar a aquest grau també dona per un altre vídeo. El fet és que vaig començar la universitat allà una mica amb la idea de formar-me com a entrenador de futbol, però la vida dona moltes voltes. A primera carrera toques una mica molts esports: futbol, bàsquet, vòlei, esgrima, gimnàstica artística, gimnàstica rítmica, judo, molts, me n'he deixat, natació, atletisme. I en un d'aquests jo vaig descobrir la gimnàstica artística, no l'havia practicat mai. Allà vaig flipar amb lo complet que era aquest esport, en quant a la complexitat d'aquest esport, on des de ben petits ja es dediquen a treballar tota la motricitat, tot el moviment corporal, tant força com flexibilitat, i no sé, em va flipar. I vaig dir, jo vull aprendre més d'aquest esport i vull dedicar-m'hi. I justament actualment la meva feina és entrenador en un club de gimnàstica artística. Però bé, el fet és que em començo a interessar més per aquest esport i ara sí, 2020, arriba la pandèmia. Allà, tancats a casa, es poden diferenciar dos grups de població. Una, la que es posava a jugar, no feia res i estava quieta, i l'altra, els culs inquiets, que ens havíem de moure. Me'n recordo els primers dies que pujava i baixava les escales de casa per fer passes, i jo era d'aquests. Jo a la pandèmia vaig arribar a entrenar 6 dies per setmana, on la majoria de dies feia dobles sessions. Pels matins feia entrenaments de flexibilitat i mobilitat, i per les tardes feia entrenaments d'alta intensitat per intervals. I així vaig estar aquests 3 mesos que hem estat tancats a casa. Més endavant, quan ja van començar a obrir espais públics, vaig passar a entrenar a parcs de calistènia, després ja als gimnasos amb la mascareta, i etcètera. Sí, a l'agost del 2020, quan ja vam poder tornar a sortir al carrer i més o menys allà, en aquelles dates ja entrenava a parcs de calistènia. Va ser l'agost del 2020 on vaig arribar al meu pes més baix que he aconseguit, que he arribat mai ja com a adult, perquè òbviament quan era petit doncs pesava menys, però agost del 2020 vaig arribar a pesar 64,7 quilos. Jo, recordem, agafem de referència que la meva alçada és 1,75. Llavors, des d'aquell moment, que ja els entrenaments els enfoco en pujar pes, en guanyar massa muscular, i com que ja començava a entrenar al gimnàs, ja feia més entrenaments per hipertròfia. Llavors, tenim que peso 64,72, setembre del 2020 comença el curs, i allà, no me'n recordo si va ser el desembre o el gener d'aquell mes, que primer arribo als 70 quilos. Els assoleixo bastant fàcils perquè ja era el pes amb el que més o menys em movia, i doncs vinga, anem amb ambició. Després dels 70 anem a pels 75 quilos. Com que la meva alçada era 75, doncs els 75 quilos era com el pes de referència que tenia per la meva alçada. A tot això estic fent aquest vídeo aprofitant a fer les passes del dia, que estic aquí a la cinta de caminar que em vaig comprar, i espero que no se senti molt de fons. Abans he fet una prova i no s'escoltava res, però seguim. Llavors, estem tot aquest curs, tot aquest 2021 per assolir aquests 75 quilos. Després de 75 ja em plantejo els 77,2 exactament, em sembla que ja és el pes, on per la meva alçada estem parlant d'un sobrepès. I doncs, són pesos que em marco com a objectiu per anar mica en mica a seguir pujant de pes. A tot això, comentar que m'estic tot aquest temps entrenant amb una freqüència de 3 dies per setmana, fent rutines de cos sencer, el qual, doncs, òbviament, com que encara estava a la universitat i en aquell temps ja no jugava a futbol sala, però sí que jugava a futbol 7, també m'ho combinava
amb escalada, etc. Doncs hi havia setmanes que potser no entrenava, hi havia setmanes que entrenava un dia, 2, però com a màxim entrenava 3 dies per setmana. I així vaig arribar als 75 quilos, als 77, com he dit, i després d'aquest 77 ja venia als 80. Pes que l'aconsegueixo l'abril del 2022. I 2022 també va ser un any important, diguem, perquè cap al febrer-març d'aquell any vaig fer el meu primer canvi de gimnàs. Jo sempre anava al mateix gimnàs i el 2022 em vaig canviar a un altre, que era més grandet, i el tenia 5 minuts caminant de casa. Llavors allà vaig començar a fer 4 dies per setmana i feia 2 dies d'entrenament del tren superior i 2 dies d'entrenament del tren inferior. Després ja vaig, a poc, les setmanes que tenia més disponibilitat, passar a entrenar 5 dies per setmana i feia empenys, traccions, cames, tren superior, tren inferior, tot i que el mateix, com que no seguia 100% aquesta rutina establerta, doncs hi havia setmanes que potser entrenava 4 i no feia cames, o hi havia setmanes que tornava a entrenar 3 dies i feia un altre cop rutines de cos sencer. No tenia la implicació 100% en el gimnàs, però sí que a poc anava agafant consciència i també per aquelles dates ja és quan comença a néixer el meu interès pel culturisme, però és més un interès d'admiració pel que arriben a fer aquests atletes en quant a la disciplina que tenen i que es deixen la pell amb l'entrenament, la nutrició i el descans per aconseguir aquell físic perfecte a l'escenari, que no pas interès per provar-ho jo, perquè, doncs, òbviament, com la majoria de gent, quan començo a interessar-me pel culturisme, la primera gent que m'arriba i amb la que em fixo és amb el culturisme obert, amb dopatge, sense restricció de substàncies químiques. Llavors, per molta admiració que senti pel que fan o pel que arriben a fer, el que he comentat de la disciplina, etc., no em crida gens l'atenció i em rebutja interès el fet que estan aconseguint tot això gràcies a fer servir substàncies que no em molen. Si mai m'ha agradat anar al metge i no m'han agradat mai les vacunes, encara menys m'agradarà posar-me aquestes coses, que és convertir el teu cos en una bomba de rellotgeria. Diguem, si una preparació de culturisme natural ja no és sana, perquè quan estàs tan a prop de la competició i tens aquest percentatge de greix tan baix, el teu sistema hormonal cau en picat, ja no és saludable aquest punt, doncs si a més estàs posant al teu cos substàncies químiques que no són per res beneficioses amb la teva salut i que estan multiplicant les teves probabilitats de caure malalt o agafar alguna malaltia pitjor i directament palmar-la, doncs no em cridava gens l'atenció. Però quan sí que a poc vaig anar descobrint més conceptes i que existia aquest culturisme natural amb federacions que feien controls antidopatge i que allà realment tots els atletes eren naturals i no es feien servir aquestes substàncies, doncs vaig dir, mira, si mai arribo a competir, ja sé on ho faria, perquè veig que existeixen federacions que es cuiden això i que busquen un culturisme lliure d'aquestes substàncies. Tot i que en aquells moments, estem encara a 2022, jo la competició la veia molt lluny. O sigui, mesurava 75, ja començava a pesar, sí, a l'abril del 2022, 80 quilos, he dit, doncs ja començava a tenir un sobrepès important per la meva alçada, però la competició, tot i així, la veia molt lluny. Jo veia que per molt que fos culturisme natural, s'estaven aconseguint uns físics brutals i ja et dic, no em cridava l'atenció. També el 2022 és l'any on als estius començo a buscar gimnasos per entrenar als llocs on estiuejo, ja sigui al poble que ha sortit en algun vídeo o quan anàvem uns dies a la platja on fos, doncs intentava buscar algun gimnàs a prop i amb el cotxe m'apropava per ja així intentar entrar en una rutina i que el gimnàs fos un hàbit del meu dia a dia i això, intentar complir amb uns 3 entrenaments setmanals o 2 de cos sencer. I quan ja estem en curs acadèmic, que la rutina del dia a dia entre setmana és més estable, allà ja sí que els 4 o 5 entrenaments per setmana els tenia fixes. Inclús hi havia algunes setmanes que havia arribat a entrenar 6 cops per setmana, fent empenys, traccions, cames, descans. Òbviament, els entrenaments no eren els millors, tècnicament es podia corregir per totes bandes, els temps de descans, els exercicis que feia. Si ja feia, la majoria d'exercicis feia entre 4 i 5 sèries a bastantes repeticions, això ja és un indicatiu
de que l'entrenament no s'està fent de la millor manera. Però, bueno, en aquells temps podem dir que tirava més per la vessant del volum que no pas de la intensitat de l'entrenament. Ja més endavant, com després també explicaré, quan vaig fer aquest canvi de xip i vaig prioritzar la intensitat, el volum d'entrenament, vaig notar un canvi brutal. De fet, és dels canvis més importants que he viscut amb mi mateix. Llavors, per situar-nos, 2022-2023, un cop arribo als 80 quilos, intento dir, durant tot aquest any que ve ara, intentaré quedar-me en aquests 80 quilos a veure com els puc mantenir, anar fent petits volums, petites definicions, fent una recomposició corporal sense variar molt aquest pes. I finals de 2023 arribo als 83 quilos, més o menys em vaig mantenint en aquest pes i ja fem un salt al 2024 on diguem que m'estanco amb el gimnàs. Ja començo a pensar per què estic anant tant al gimnàs, no tinc cap objectiu més enllà d'anar al gimnàs, allà en aquell moment veure'm bé o seguir pujant de pes, però tot això per què? Llavors, en aquesta crisi existencial que vaig tenir amb el gimnàs, clar, jo en aquells moments era entrenador de futbol de nens, entrenador de gimnàstica artística. També en el grau amb el que estudiava tenia molts companys i moltes companyes que competien en el seu esport i deia, ostres, jo també vull viure el que és el món de la competició des de la vessant de l'atleta. Per molt que sigui entrenador d'això, entrenador d'allò, jo també vull viure el que és ser un atleta i competir. Havia fet algunes curses de 5 quilòmetres corrent o curses d'obstacles d'aquestes que també estan molt de moda, però no és el mateix. Tot i que no fos el mateix, ja sí que una mica tenia aquest sentiment d'estar competint, però no era el mateix. Llavors, en aquella crisi existencial vaig dir, o deixo el gimnàs perquè ja m'he cansat, me'n vaig a un crossfit i em preparo per competir en competicions de crossfit, o em començo a preparar per Hyrox o competicions aquestes de curses d'obstacles que he dit, doncs que també, vulguis o no, és una motivació per entrenar, o segueixo amb el gimnàs i de veritat em plantejo el competir en culturisme natural. Llavors, cap a finals de 2024, dic, anem a pujar de pes. Els 80 ja hem vist que els tenim ben agafats, tornem a pujar de pes i la meva alçada 1,75, doncs arriba a uns 85-87 quilos, ja són 12 quilos per sobre de la meva alçada, ja sí que és un volum bastant gran com per de veritat plantejar-me competir en culturisme natural. I va ser al maig del 2025 que vaig arribar als 88 quilos. Un petit parèntesis entre aquesta etapa és que el febrer del 2025 m'independitzo i vinc a viure a Barcelona. Llavors, aprofito també aquesta oportunitat per autogestionar-me més encara la meva vida i veure com seria jo pagant-me. Jo cobrint tots els gastos de menjar, gimnàs, transport, el que sigui, i havent-me de cuinar també cada dia, tots els àpats, etc. Veure com em portaria jo la meva vida per també si seria capaç de portar bé una preparació de culturisme natural. Maig del 2025, ara just fa un any, arribo als 88 quilos després d'un dia d'un bufet de sushi, sempre recordaré, i llavors ja sí que dic, doncs comencem a buscar entrenador perquè de veritat ja em veig capaç de competir i provar una preparació de culturisme natural. Vaig buscant per internet, per xarxes socials i quan menys m'ho espero, per un vídeo de YouTube, conec el Sergio Alonso, el meu actual preparador, on això el conec per un vídeo a YouTube on està amb la seva parella explicant com estan portant la seva preparació per debutar en culturisme natural i em va molar molt la seva forma d'explicar, la seva transparència, com també explicava les coses i el perquè de cada decisió que prenien. La veritat és que transmetia que per una banda li agradava molt el que feia i per l'altra que era un coco, que en sabia molt del tema. I llavors comencem a parlar per Instagram, ens truquem per trucada, fem una videotrucada també i fem una prova. I tot anava molt bé. L'única dificultat era la distància, que jo principalment m'hagués agradat un entrenador que estigués més a la vora, on ens poguéssim veure més i tenir més contacte físic, que no fos tot online, però la veritat és que em va transmetre tan bones sensacions que vaig dir, mira, anem amb tot, endavant.
i molt bé, la veritat és que no me'n penedeixo de res. Toma promoció l'estic fent, tio. I després ens estem veient més del que m'esperava, perquè tot i que les revisions, allà ens puguem veure i ens fiquem cara, com a mínim, siguem persona, ens hem vist ja un parell o tres de vegades i a finals d'aquest mes ens veurem una altra vegada també. Doncs això, sempre m'ha estat acompanyat i molt ben cuidat també per part seva, així que sé que aconseguirem grans coses. Llavors, maig del 2025 començo a treballar amb l'entrenador i és aquesta gràfica que us he ensenyat per xarxes socials. Comencem a treballar enfocats ja ara sí amb un objectiu, debutar i competir en culturisme natural i ho fem amb una preparació per la preparació. Què vol dir? Tots sabem, us informo que per preparar-te per competir en culturisme natural el que s'ha de fer és una definició fins a arribar a aquests nivells baixos de percentatge corporal, sempre mantenint el màxim de massa muscular possible per aconseguir aquest punt de condicionament físic amb el que sortia a l'escenari el dia de la competició. Llavors, prèviament a aquesta definició, que se li diu la preparació, es fa un volum on es fa aquest superàvit calòric, aquest augment de massa corporal per buscar la màxima massa muscular possible. Doncs prèviament a aquest volum fem aquesta preparació per la preparació. Què vol dir? Jo venia d'un volum molt gran, molt alt i molt perllongat en el temps, doncs és fer neteja. Vam fer una definició bastant gran en molt poc temps per eliminar el màxim greix possible i ben bé quedar-nos a poques setmanes de competir perquè vam acabar amb un percentatge de greix bastant baix i a partir d'allà fer aquest petit volum, perquè teníem pocs mesos, però fer aquest volum el més net possible i guanyar el màxim de massa muscular possible en aquests pocs mesos per després ja sí que encarar la preparació i que es pugui portar millor, perquè al final la preparació en culturisme natural és molt més llarga que una preparació en culturisme amb dopatge, perquè s'han de fer bé les coses, la pèrdua de pes corporal ha de ser ben controlada. Llavors, com que és una definició tan llarga, per poder-la portar bé i que no sigui molt gran, vam fer aquesta preparació per la preparació. Aquesta preparació per la preparació la comencem amb 88 quilos al maig del 2025 i l'acabem al setembre del 2025, ho tinc aquí apuntat, un segon, amb 77 quilos. En aquesta preparació per la preparació també tinc els primers contactes de com és una definició, de com és portar una definició, entrenar amb tota la fatiga de totes les setmanes acumulades en aquesta definició que portava i també amb una dieta més estricta, pesant cada gram de cada àpat de cada dia, excepte un àpat lliure a la setmana. Després, quan arribem a això, al setembre del 2025, comencem aquest volum, que ja era un volum que teníem una mica a contrarrellotge, perquè si volíem competir al setembre del 2026, doncs més o menys sabíem que la preparació l'hauríem de començar entre el febrer i el març del mateix any. Llavors, teníem de setembre a febrer per fer un volum el més net possible per guanyar la màxima massa muscular i el mínim greix corporal. Intentar fer un volum mantenint el percentatge de greix el més baix possible i tot el múscul que es pogués per, un cop començar la preparació, com he dit abans, doncs, que sigui lleugera i que es pugui portar bé. Llavors, en aquests 5 mesos de volum que al final vam fer, que vam poder rascar bastant, ens vam quedar en uns 81 quilos i mig, amb els que l'1 de març de 2026 vam començar ja la preparació. Ara mateix ja porto 10 setmanes amb aquest dèficit, amb aquesta preparació, ja estem al voltant dels 76 quilos i mig, o sigui que ja estem per sota del pes més baix que vam aconseguir a la preparació per la preparació i encara ens queden 18 setmanes per endavant per seguir baixant de pes. Ara mateix, objectivament, i si pregunto a la gent que em coneix i que em veu, ja estic en un nivell de definició bastant gran, o sigui, estic amb un percentatge de greix més baix del que hauria de ser i del que la majoria de gent busca, per dir-ho d'alguna forma i que ens entenguem. I això, i encara queden 3-4 mesos potser de preparació, que a més seran els més durs, perquè cada vegada es posa més sèria la cosa i es fa més complicada. Però de moment, fins aquí es pot arribar
perfectament. Més o menys estem buscant un ritme de 400 grams per setmana de baixada de pes corporal, que sigui lenta i que sigui assequible, tot i que a mesura que ens apropem a la competició, òbviament aquest ritme baixarà, perquè com que ja no hi haurà tanta massa a treure, serà més complicat baixar. Llavors, fins aquí tot bé, espero que ho hagueu entès bé, no us hagi saturat d'informació i us hagueu pogut actualitzar amb el com he arribat fins aquí. I ara, com he arribat fins aquí, què ve després? El temps decidirà. Sí que una competició segur que la farem, que és la de l'11 de setembre, i ja que heu arribat fins aquí en aquest vídeo, us mereixeu saber que estem plantejant fer 2 competicions més. Una, que seria també al setembre, ja no seria a Catalunya, però sí que seria a Espanya, i l'altra, que seria ja al mes d'octubre, i que seria en un altre país. Ja, mica en mica, aniré dient dates i ubicació exacta d'aquestes futures competicions, tant de bo puguis fer les 3. La veritat que jo cada cop estic més convençut de que arribaré, no només debutaré l'11 de setembre, sinó que podré fer aquestes 3 competicions i passar d'aquestes 3 competicions ja tinc una llista guardada de bufets i restaurants a provar, perquè de veritat que el que pitjor estic portant és el menjar. O sigui, mira que ja de normal tenia una dieta bastant bona, però clar, em podia permetre els meus luxes i potser menjava pizza un cop al mes, tampoc era algo que tingués molt pautat, o hamburguesa o el que sigui. Tampoc era una necessitat que em mengés un cop per setmana, però sí que tenia l'opció i tenia la llibertat de menjar-m'ho com volgués. I ara que sí que ho tinc tot més tancat i que aquests àpats potser ja no tenen tanta cabuda en aquesta dieta, sí que dic, ostres, potser ara sí que m'ho menjaria. Però no hi ha res que no puguem aguantar, ja us dic que estic al 100% convençut que arribaré, que trepitjaré aquell escenari i trepitjaré aquells 3 escenaris i que farem història. Així que poca cosa més us tinc per dir. Per la meva banda, he fet 3/4 parts del càrdio d'avui, així que ara l'acabaré i em posaré a dir del vídeo. Poqueta cosa més, ens veiem en el proper episodi. Recordeu donar suport, subscriure's al canal, això no estic acostumat a dir-ho, perquè a Instagram i TikTok no ho dic, però recordeu que al YouTube us podeu subscriure, podeu activar també la campaneta que us avisarà cada cop que pengi un nou vídeo i poca cosa més. Ens veiem a la propera.